feina de moltíssima il·lusió i que fa possible doncs, que seguim mantenint un caliu i que anem informant doncs, a tot Catalunya i en diversos punts d'Espanya, a Madrid també, doncs, que la Fundació Esclerosi Múltiple existeix i existeix per millorar la qualitat de vida de les persones que la pateixen, aquesta malaltia. Pues ayuda a, primero, darnos a conocer, ayudarnos a la enfermedad y a tener ventajas pues, para salir adelante en trabajo, vida social y económicamente para nosotros. Des de Condis ja fa molts anys que col·labora amb aquesta campanya. La veritat és que és una campanya més que integrem dintre del nostre pla de responsabilitat social corporativa i des de que la FEM ens ho va proposar per participar, la veritat és que ens van brindar i totes les edicions que anem fet amb ells ens corroboren l'èxit. Aquestes pomes, quan la compres, estàs ajudant a gent. S'està investigant perquè aquesta gent pugui tenir una vida millor. I a sobre et quedes la poma. Te l'acabes menjant tu, la poma. O sigui, jo crec que és perfecte, en fi, vaja. Jo crec que una campanya rodona. I que sobretot que és una iniciativa possible, perquè les causes, a banda de ser bones i a banda de ser necessàries, s'han de poder fer, no? Perquè i penso que aquesta idea de l'euro i mig, no? Que és una quantitat que gairebé tothom pot aportar, crec que segurament és una de les claus de l'èxit en els moments en què ens trobem. Pensar en la salut dels altres, que no ho fem gaire sovint, i donar a conèixer doncs, aquesta malaltia que no afecta només a gent gran, sinó a gent jove. És tan fàcil si analitzes que un euro i mig només, una poma, fa salut, t'alimentes, a més col·labores a posar fons en una fundació que treballa precisament perquè tot això no quedi en l'oblit i s'investigui. Jo penso que, com a mínim com a periodista, per la responsabilitat que tinc pel fet de treballar en mitjans de comunicació, per poc que pugui, sempre hi col·laborarem. Menjar-se una poma per la vida, a més ens alimenta l'esperit, perquè també ens l'omple de coses bones i no ens n'hi posa cap de dolenta, perquè jo crec que el millor aliment per l'esperit és poder manifestar la pròpia generositat. Jo també col·laboro. Per mi la campanya Una poma per la vida és un acte de bondat. Per Condis és una gran oportunitat per ser solidaris. Tenim dos familiars afectats i llavors, com ho estem vivint molt de la prop, doncs, per això, i si es pogués fer més, doncs més faríem. Bueno, perquè crec que és una bona causa i pues, m'ha vingut molt de gust pues, col·laborar amb aquesta causa, bàsicament. Nadie está a salvo de una enfermedad como esta, como el cáncer, como cualquier otra. Nos tenemos que apoyar unos a otros. Tú insistes en todo el mundo, intentas tocar en la fibra a la gente. Hay gente que colabora, gente que no, gente que puede, gente que no quiere. Bueno, se agradece igualmente. Hay que intentarlo. Estic afectat també i col·laboro d'alguna manera. La que puc és aquesta. Jo també participo. Me he hecho voluntario para ofrecer una poma. Lo que hace falta es que se cunda mucho y se haga mucho, porque la enfermedad está un poquito ya mala. Jo també col·laboro. Jo sóc voluntari des de fa prop de 18 anys, arrel d'una companya de la feina que va tenir un brot molt fort d'esclerosi i bueno, per qüestions de solidaritat, per qüestions de veure aviam què podia fer per ella. La campanya Una poma per la vida penso que és una molt bona iniciativa perquè va al costat del Mulla't, va al costat del que fem a Montmeló a l'abril, va al costat del Vall Taxi. Pues los empleados del centro participan pues, colaborando con la poma, comprándola y informando a la gente. Y... Una poma per la vida! Gràcies a la campanya Una poma per la vida puc venir aquí dues vegades a la setmana a fer fisio, a parlar amb els altres, a relacionar-me amb la gent que té la mateixa malaltia que jo. La campanya de la poma per la vida em va molt bé perquè això pues, ajuda que el centre aquest, a l'hospital de dia, que podem vindre a fer rehabilitació, que hi ha molts tipus de rehabilitació. Mira, començant per la natació,
la hipoteràpia, que és el cavall, l'arteteràpia, que és això, l'afició sobretot. Te puedes expresar abiertamente, sin tener vergüenza, porque estás con tu compañera, no te da esa vergüenza que a lo mejor alguien que no conoces y te cohibes más. Claro, yo antes estaba para todos y ahora la Sonia no puede, entonces, claro, como no me han visto realmente mal, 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 pues claro, piensan que es cuento. Para mí es muy importante que la gente sepa el porqué de esta campaña, que sepan lo que és la esclerosis múltiple. Per això que per mi és molt important i crec que tant per mi com per tots els companys és algo que te sents molt, molt motivat, amb moltes ganes de seguir endavant. A mi la rehabilitació me va muy bien, más que nada también psicológicamente. Porque a veces, yo que sé, estás un altibajo y te va bien.